interins. Tal vegada el col·lectiu més castigat per les retallades. Des de fa uns anys hi ha mestres interins que han deixat de treballar o han treballat menys. M'agradaria reivindicar que la qualitat d'educació no es millora retallant els recursos humans i augmentant les ràtios. Els recursos humans i econòmics són necessaris per a reduir les desigualtats socials i tindre tots les mateixes oportunitats. Un mestre, pels seus alumnes, fa tot el que pot i més. Avui en dia, tot el que havíem aconseguit ho hem perdut.